digitalització i m'imagino que a la història de l'època d'aquesta era sortirà la paraula pandèmia, no? A la història de l'època de la digitalització la paraula pandèmia és important. I a mi m'agradaria fer-vos en aquest moment, als assistents, una pregunta que sortirà en pantalla i que només hauré de respondre clicant a la resposta que considereu. Si la podem posar, la pregunta? Núria, tenim la pregunta? Bueno, us la faig. Ara surt. Vale, perfecte. La pregunta seria: quin creus que ha estat un dels canvis de paradigma més important que ha comportat la pandèmia? I hem donat, per focalitzar una mica, 3 respostes, que seria trencament de barreres culturals per l'adopció de la tecnologia a les empreses, increment d'eficiència i flexibilitat degut a la tecnologia a les empreses, aquesta adopció, i nous estils de vida personals i professionals degut al teletreball. A veure, deixem una estoneta. És només clicar. Veiem que la segona i la tercera, no? L'increment d'eficiència, flexibilitat i nous estils de vida estan molt alineats. Molt bé, doncs donem una mica més perquè respongueu i tancarem a veure quina seria la més votada. Està guanyant nous estils de vida personals i professionals degut al teletreball. Evidentment, són molts factors, no?, els que han provocat aquest canvi de paradigma degut a la pandèmia. I és interessant veure les respostes. Tots pensem que la pandèmia el que ha fet ha sigut evolucionar la tecnologia, i la tecnologia sí, en part ha evolucionat, però ja estava, no? El que la pandèmia ens ha portat és una catalització de l'adopció d'aquesta tecnologia, tant a les empreses, que veiem que hem trencat barreres culturals. Hi ha empreses que potser no tenien aquesta iniciativa o no tenien la confiança del teletreball, s'han vist forçades a portar-ho a terme i en molts casos amb molt èxit. De fet, veiem la segona resposta, que és una molt votada, no?, que hi ha increment d'eficiència i flexibilitat degut a l'adopció d'aquesta tecnologia a les empreses. I, per una altra banda, això també ens ha canviat la vida, no?, els nous estils de vida personals i professionals, ens ha canviat la forma de treballar, els horaris, els espais, no?, a les cases, a les empreses. Són molts factors que ens ha portat la pandèmia. Ha sigut un moment de gran evolució. De fet, hi ha un link que us hem posat aquí a la pantalla, que veieu vincles web, que hi ha el Libro Blanco per la digitalització de les pimes. És un llibre en el que es comenta que aquesta adopció de tecnologia a les empreses, a les pimes, ha comportat com 4 anys d'evolució. Especialment hi ha 2 sectors que diríem que han estat més afectats, no?, que és el sector educació i les pimes, que els hi ha costat més posar les piles o posar els medis i l'organització necessària, així com trencar aquestes barreres culturals per poder tirar endavant el teletreball. I en aquest sentit volem introduir a Coneix. Coneix és una empresa de software, de solucions avançades de gestió empresarial per a empreses de serveis professionals i projectes, que ha sigut un clar exemple de transformació cap a una empresa 100% virtual. I aquí tenim el Miquel del Clos, que és soci fundador, ja fa més de 18 anys de Coneix, i gerent de Coneix. Benvingut, Miquel. I tenim a Judit Coll, director... Bon dia. I Judit Coll, directora comercial i de màrqueting de Coneix. Bon dia. Moltíssimes gràcies. Jo estic encantada de que poder compartir la vostra experiència, perquè aquest webinar es tracta d'això, que ens compartiu la vostra experiència i que ens pugui inspirar una miqueta o ajudar a resoldre alguns dubtes. I jo us preguntaria primer de tot que ens expliqueu i compartiu què us va portar a prendre la decisió de fer-vos una empresa 100% virtual. Doncs, bàsicament, la seguretat. Si ens situem al març passat, quan arriba un moment, nosaltres som una empresa relativament petita i llavors estàvem treballant tots físicament al mateix lloc. Dic, aquí com s'encomani alguns, encomanarem tots, els ficarem tots al llit o anirem tots a l'hospital i qui tirarà l'empresa endavant, no? Llavors, davant d'aquest risc tan gran, el primer va ser que entre nosaltres no ens trobéssim. I llavors, abans ja que ens confinessin, ens vam confinar nosaltres i vam enviar tothom a casa. Bàsicament, aquest va ser el motiu principal en aquell moment de desconcert i de desconeixement, perquè no sabíem la meitat del que sabem ara de tot plegat, no?
Però això va ser el moment, entenc, no? Però després preneu la decisió de dir, vale, ja hem fet aquest pas del teletreball, estem tots a casa per salut de les persones, no? I com feu per decidir, vale, i ara serem sempre 100% virtual, no? Bueno, bàsicament el que fem després és, bueno, veure que, per un costat, que, o sigui, la primera decisió va ser econòmica, va ser la reflexió de dir què faig pagant una oficina si els propers 6 mesos quasi segur que no la faré servir, no? Si tot va bé. I de fet ara s'ha vist que de fet ja ha passat molt més temps i probablement en tot el proper any encara no podrem fer servir una oficina de manera normal, no? Amb la qual dius, què fas pagant d'això, no? Llavors, a partir d'aquí, ho vaig plantejar a l'equip i vaig dir, què hem de fer? Hem de seguir pagant l'oficina, hem de seguir tinguent una oficina, i aquí hi va haver una unanimitat molt gran. No, estem molt bé teletreballant, volem seguir teletreballant i no trobem a faltar el fet de tenir una oficina, per tant ens sembla fantàstic que deslloguem l'oficina, que buidem l'oficina, no? Llavors a partir d'aquí doncs, també li vaig... estava en una oficina llogada i el propietari, doncs, bueno, sí, ens va fer una mica de rebaixa, però molt poc significativa, llavors vaig dir, bueno, doncs aquí tens les claus, no? I llavors vam buidar l'oficina És a dir, i així estem. és a dir, que passeu d'una situació de necessitat... Sí, digues, Judit. Jo diria que hi ha com 2 passos. El primer és emporteu-vos tots cadascú a casa el que necessiteu per treballar i després, quan ja vam preguntar, va sortir l'aspecte aquest que ha sortit a l'estudi, no? Que la gent va dir, no, si és que no arriscar-nos a tenir un accident, estem fent molts quilòmetres, en compte els quilòmetres que fem cada dia, i aleshores ja va ser molt més fàcil, perquè és que ja no necessites res a l'oficina. Emporteu-vos-ho tot, ajudeu-nos a buidar l'oficina amb tot el que us sigui útil per funcionar. L'altre dia hi havia una enginyera que em deia és que jo no podem teletreballar perquè necessito màquines molt potents i no les puc tenir a l'oficina i a casa. En aquest cas, per tant, tota la potència de les màquines se les endú cadascú a casa. Sí. De fet, hi ha el primer moment que quan vam començar a teletreballar, hi va haver qui va sortir, va carregar el cotxe a la taula, a la cadira i l'ordinador que tenia a l'oficina, doncs van portar tot cap a casa, perquè diu, jo a casa no tinc una taula decent per treballar, doncs emporta't la taula de l'oficina, no? I aquest va ser una mica el camí que vam fer servir. És a dir, que primer per necessitat, no? Però després el que vau estar percebent és que els empleats estaven molt satisfets de teletreballant i va ser una decisió, entenc, que per lo que dieu vau consultar l'equip, no? I al final vau tirar endavant amb aquesta mesura de dir, vinga, doncs a teletreballar 100%, no? I jo us preguntaria llavors quines creieu que són les conseqüències d'aquesta transformació, és a dir, que ens expliqueu les fortaleses que heu viscut d'aquesta transformació 100% virtual i, sí, debilitats també. A veure, la més important és la part de la productivitat. Nosaltres setmanalment medim la productivitat de tot l'equip i és un dels punts de la reunió setmanal, és que cada un sàpiga quina ha sigut la seva productivitat de la setmana anterior i des de que teletreballem hem augmentat més d'un 10% la productivitat de manera constant. Inicialment pensàvem, potser és això al principi d'això, però no, s'ha mantingut. O sigui, el més important és que per un costat estalvies perquè no pagues una oficina, però per l'altre ets més productiu. I amb la mateixa gent fas més feina. Llavors aquest ha sigut un factor molt important. Després l'altre és, moltes vegades augmentar la productivitat passa per disminuir la qualitat de vida dels treballadors i en aquest cas és al revés. O sigui, les dues coses estan alineades, no? Augmenta la qualitat de vida dels treballadors i augmenta la productivitat de l'empresa. Llavors, què més vols, no? És bàsic. I després hi ha un altre punt molt important que és el tema ecològic. O sigui, nosaltres, tot i ser una empresa petita, cada dia fèiem quasi 600 quilòmetres, el qual vol dir que abans estava fent els números aquí i ens hem estalviat de fer 90.000 quilòmetres entre tots des del març fins ara. 90.000 quilòmetres quan? En quina etapa? 90.000 quilòmetres? Des que vam començar a teletreballar fins ara, hem deixat de fer 90.000 quilòmetres i això vol dir que hem deixat de tirar 13 tonelades de CO2 a l'atmosfera. El qual dius, i això que som una empresa petita, llavors dius, això és molt gran, no? El qual ho tenim tot alineat. Dius, l'empresa guanya més diners, la gent està més contenta i són més ecològics.
Per tant, això hauria de servir doncs, perquè algunes coses alguns desavantatges que hi pugui haver, poder-los anul·lar, no?, per dir alguna cosa. Amb la qual I jo estic què més us absolutament ha a favor. servit? Què més us ha servit la transformació? Pues, no sé, també descobrir que es pot treballar, que hi ha una gestió del canvi, que en el nostre cas ha estat molt fàcil, però bueno, entenem també que pugui haver empreses que potser els xoca més. Hem descobert també que treballant amb un xat exterior, doncs, les noves formes de comunicació de gent jove, perquè tenim gent jove a l'equip, i que continuen mantenint el seu llenguatge, el seu bon rotllo, porfa, please, no sé què, que unes sales que entrem i potser estan parlant de futbol com sempre havien fet quan anaven al lavabo o a la màquina de cafè. O sigui, hem descobert que aquests espais que potser ens podien semblar necessaris i que perdíem, doncs que tampoc els perdíem. Es transformaven. Molt interessant. És a dir, estem veient que com a conseqüències de fortaleses, no? És un augment de productivitat, que es comentaves, Miquel, més del 10% de productivitat. Dieu també que millor diguéssim, qualitat de vida de les persones. Entenc que unit a la sostenibilitat i aquests quilòmetres que feu també està el risc de les persones, no? Perquè el fet d'evitar agafar cotxes i tot això, m'imagino que també disminueix, no? El risc que hi hagi accidents, no? Que també és molt important, això. Què més comentàveu? Sí. El tema de la productivitat està molt lligat també en els desplaçaments. És a dir, abans, jo com a comercial, per fer visites, com a màxim em podia fer 2 en un dematí, perquè no sabia el que s'allargarien. Fer 3, calculant, dividint bé el dematí, perquè m'estalvio tot el temps del trajecte, el temps de buscar pàrquing, el risc aquest de que no trobo un lloc per aparcar i que, per tant, l'haig d'agafar de búfer. I tot això és que augmenta la productivitat de manera natural. El Miquel mateix també està fent moltes més reunions que abans. Quasi ens hem de posar uns espais propis de dir, un moment, el reporting, totes aquelles coses que pensàvem en el cotxe, que no sé què, de tornada, doncs ens els hem de posar per poder assimilar el que estem fent, perquè si no, encadenar reunions tampoc és del tot eficient. Clar, és a dir, s'ha guanyat temps i això també ha permès ser més productiu, no? Amb aquest estalvi de temps de desplaçament i, per una altra banda, com dius, ens hem d'organitzar perquè abans potser teníem unes rutines que hem hagut de canviar, no? Degut a aquest teletreball. I també entenc que vosaltres estàveu basats, l'oficina vostra era on era? A Sant Cugat, entenc? A Sant Cugat, sí. I aleshores entenc que l'equip que contractàveu havia de ser un equip que m'imagino que estés... Com ho fèieu, això? El teletreball us ha permès ampliar aquestes possibilitats també? O quina conseqüència té d'això? Sí, teníem ja comprovat que no podíem contractar gent de Barcelona. A la gent de Barcelona els hi costa molt anar a treballar a Sant Cugat, és com molt lluny, no? I alguna vegada tard o d'hora acabaven trobant feina a Barcelona i ja no venien i d'això, no? Amb la qual acabàvem buscant la gent bàsicament de tot el que seria la zona metropolitana, no? Des de Sabadell, Terrassa, Manresa, Vic, etc. No? Llavors el que ens permet el fet del teletreball és que ara m'és igual on visquis. No? Llavors, això ens permet obrir molt més les possibilitats a l'hora de contractar gent, no? Perquè llavors, potser vius, no ho sé, a Sud-amèrica, per dir alguna cosa, no? I pots treballar amb nosaltres, no? Llavors, això penso que a mig termini serà un fet molt important, el fet de no haver de buscar la gent a la zona on te vius, no? Perquè per minimitzar una mica els desplaçaments, no? Si no, senzillament, tu tens un horari més o menys compatible, doncs pots treballar amb nosaltres. És molt interessant el que diu, perquè per nosaltres abans els clients que estaven més lluny eren els que estaven a Catalunya, perquè un cop de cotxe, ningú li pots negar un cop de cotxe. Els que estaven a prop eren els que estaven fora de Catalunya, perquè com que hi ha un desplaçament, li dius, escolta, si no t'importa, ho fem per teleconferència. I tot ho fèiem ja virtualment per teleconferència, per e-mail, per telèfon, etc.
A partir d'ara, tots estan igual de prop. L'única limitació és el fus horari. Comenta Sud-amèrica i jo penso, espera que les haurem d'organitzar a la tarda i llavors al matí, doncs ja, aquí hi ha els problemes típics de qualsevol multinacional que ha de conjuminar equips de diferents zones geogràfiques. Però en el nostre cas, és que s'ha invertit el terme lluny a prop. I sí que hem notat alguna resistència, algun client de home, no, ens hauríeu de veure. I nosaltres, bueno, com força d'insistir, ha dit, vinga, va. I cap problema. O sigui, després ell mateix s'ha adonat que la relació podia ser perfectament bona. El Miquel l'altre dia explicava el cas d'un terapeuta que ha descobert que alguns clients seus se li obren més el cor quan estan en videoconferència. És molt curiós, ningú pensa que el contacte personal és imprescindible. Doncs no sempre és així amb tothom. Hi ha gent que es tanca en una habitació i pot i explicar les seves angoixes. Clar, llavors vosaltres esteu comentant, després anirem a les debilitats, que m'interessa molt, però arrel d'una mica del que esteu comentant i sent vosaltres una empresa de solucions avançades de gestió empresarial, no? Que teníeu, per lo que diu, ja teníeu una relació amb els clients per via videoconferència, estàveu bastant avançats, no?, amb aquest nivell de digitalització. Llavors, jo us preguntaria que ens expliqueu, no només en el vostre cas, sinó aquelles empreses que potser no estiguin tan avançades a nivell de digitalització, quines creieu que són les eines o els medis necessaris per fer aquesta transformació? A veure, jo... perdona. No, a veure, jo penso que òbviament, les eines se'ns ajuden, val? Algunes eines són necessàries. Jo penso que l'eina més necessària de totes és un bon micro i uns bons cascos. Això és el primer que vam fer, va ser comprar bons micros per tot l'any, val? Perquè verdaderament, quan no sents bé una persona a través del Zoom, a través del d'això, llavors això sí que és una barrera important. Per tant, el primer és invertir en micros i webcams. Un cop està això resolt, tenim per un costat, òbviament, necessites eines de comunicació, necessites una subscripció al Zoom, o el Jitsi, que és gratuït, o qualsevol eina d'aquestes. Necessites alguna mena d'eina de videoconferència. Una altra cosa que és molt important a nivell d'eines, nosaltres en el moment que vam dir ens en anem tots a casa, un dels becaris més jovenets que teníem allà va dir necessitarem un Discord. I jo vaig dir, què cony és un Discord? I em va dir, sí, és una app, és un software que fem servir els que juguem a internet i que ens serveix per estar en comunicació permanent, no? I diu, jo me n'encarrego. I això era, 2:15 del dematí i a les 4 de la tarda ja el teníem muntat. A la que vam arribar a casa i a la tarda ja teníem la invitació a l'email per poder-nos connectar al Discord, que és una eina que els que teniu fills d'entre 14 i 17 anys segur que tots a casa teniu un Discord instal·lat, que és una eina gratuïta, i que serveix per mantenir el contacte com si estiguéssim a l'oficina. O sigui, mentre treballem, jo penso que hi ha una barrera molt important, probablement la barrera més important que a vegades ens trobem. Quan jo estic treballant a casa meva i tu estàs treballant a casa teva, quan vull parlar amb tu he d'agafar i trucar-te. Quan estàvem tots al despatx, jo el que feia era m'aixecava, venia al teu despatx i et deia, Elsa, parlem d'això un moment? O potser jo ja et mirava i veia que tu estaves parlant per telèfon i per tant m'esperava una estona o no ho sé. Però hi ha aquesta diferència. En canvi, de l'altra manera has d'agafar i trucar. I llavors, per tant, com que he de trucar, estic com aïllat de la resta. I no truco si no és perquè et necessito per alguna cosa. No et truco en un entorn laboral per parlar del partit de futbol d'ahir. I en canvi, eines com aquestes, el Discord, o les altres que hem posat aquí d'enllaços, el Sococo o el Nubi, el Sococo és una mica car. Per petites empreses he estat mirant tarifes i no funciona, penso. O sigui, és una inversió massa gran. El Nubi, de moment, és gratuït i el Discord és gratuït. Són eines que t'eviten això. Senzillament, nosaltres tenim un espai allà en compartit, cadascú està en el seu despatx,
I jo em fico al despatx dels tècnics, on estan tots els tècnics, per exemple, els sento parlant de temes tècnics o de futbol, i llavors dic, ei, hola, Albert, podem comentar això? I és la mateixa dinàmica de quan estàvem a l'oficina. I això et permet estar cadascú a casa seva, però treballant junts, que penso que és molt important. I llavors... Sí, permet dos tipus de diàleg, un és el de general i l'altre és el de sales. Aleshores, quan la gent es connecta, diu, ei, bon dia a tothom, o quin fred que fa. I en canvi després el de les sales és quan jo moltes vegades vaig a la sala dels de producte, escolta, tal, que podries venir a comercial? I me la porto a la sala comercial, escolta, que hem de preparar una demo, que hem de fer no sé què, i allà podem parlar sense molestar els altres. De fet, teníem una oficina que era un sol despatx on estava el Miquel, un altre despatx que era la sala de reunions i un espai diàfan on estàvem tots. Ara hem posat més mampares, diguem, però també tenim un espai conjunt. Molt interessant això que ens expliqueu. És a dir, és com una oficina, no? És estar present d'alguna manera a una oficina virtual, no? El que dieu de Discord o Nubi, per exemple, Sococo no el conec, però llavors entenc que és això, no? Que és una oficina, teniu allà la gent, podeu escoltar, podeu parlar, podeu reunir-vos, no cal agafar no esteu, diguéssim, aïllats, no? Esteu comunicats amb treball. I això com es... Sí. No, dic que podem parlar i compartir pantalla, que és el bàsic que necessitem per treballar. I si necessitem més eines, llavors ja ens fem una reunió a part i hi ha una altra eina que et vas muntar, que jo penso que és divertida, la pissarra. Vale. Sí, una altra de les barreres que a vegades ens trobem, o sigui, per un costat, això que dèiem al principi, no? El fet de quan arribes al dematí poder dir bon dia, que és el que el Discord et permet, entres allà i dius hola, bon dia a tothom. Després n'hi ha una altra que és com una altra barrera així important, que és, no sé, estàvem en una taula física, en una reunió, i hi ha molta gent que agafem un paper i guixem i compartim, i guixem conjuntament, i veus això, jo ho faria d'aquesta manera, d'aquesta altra, no? I clar, això a la que tens un Zoom es fa molt complicat. Com guixo jo ara aquí, Jo he de guixar i t'ho ensenyo, i és molt complicat. I llavors el que he fet jo, de fet hi ha eines que teòricament amb una pissarra i el mouse o amb un llapis tàctil, no sé què, acabes fent com una pissarra, però acostumen a ser massa complicades. I llavors el que he fet és posar-me una segona webcam aquí a sobre, que filma el que estic dibuixant. I llavors, en el moment que vull ensenyar-te el que estic dibuixant, i això ho faria d'aquesta manera o d'aquesta, canvio de webcam, no em veus a mi, veus el meu paper, amb un retolador una mica gruixut, i faig el mateix en allà, no? I és una eina que és molt senzilla i en alguns casos molt pràctica el fet de poder de guixar, no? També hi ha molts professors, l'altre dia estava en una sessió ESADE, que el que s'ha muntat ell és la segona webcam davant de la pissarra. Llavors té la pissarra a darrere i segueix tenint pissarra igual com quan tenia la sala de reunions. Jo penso que aquestes coses així senzilletes i petites faciliten molt la vida. Després, l'altre punt que penso que és molt important és tenir eines que ens permetin delegar les tasques. Tot el que seria delegar tasques i organitzar les tasques d'un projecte o d'una feina, una cosa que en general amb una oficina pot arribar a funcionar d'una manera més desendreçada, i sí que llavors és molt important que quan estem cadascú treballant a casa seva tinguis eines per fer aquesta delegació de tasques, per fer aquest seguiment de la feina. Jo penso que una de les barreres més importants per les quals hi ha encara moltes empreses, i em trobo molts clients, que per el que fan i per com són, podrien senzillament no seguir anant a l'oficina i en canvi segueixen anant a l'oficina. I els veus allà amb les mascaretes i tot el d'això. I òbviament una fàbrica, no, has de fabricar, has de tocar coses i per tant no pots teletreballar, no? O hi ha moltes feines d'una fàbrica que no es poden... Però moltes de les oficines sí que podrien. I llavors dius, i per què no esteu teletreballant, no? I t'acostumen a dir... Hosti, acostumes a entreveure que el que passa és la por de la direcció de que el dia que enviem la gent a casa, llavors la gent ja no treballarà ni aniran al supermercat fent veure que estan treballant a casa, per dir-ho, no? I que no sortirà la feina, no? I llavors, per això és important tenir eines que ens permetin treure aquesta por, i llavors, per un costat, necessites eines que et permetin organitzar bé la feina i medir que la feina s'està fent servir.
està sortint, i això depèn molt del tipus d'empresa que sigui, no? De la naturalesa de la teva feina. En el nostre cas, ja d'abans teníem mètodes per medir la productivitat, i per organitzar la feina, vull dir, nosaltres treballem amb la nostra pròpia eina, ara aquí parèntesis publicitari que es coneix, ja hi ha tot. És una eina de gestió, entenc, de negoci, no? És un ERP, el que se li en diu ERP, no? O CRM. Sí, és un ERP centrat en projectes, que també té CRM, etc. I que està centrat per a empreses d'enginyeria que treballen per projectes. Llavors, el fet aquest de ja estar fent servir una eina que ens permetia medir la productivitat i delegar bé les feines i fer el seguiment de projectes, això sempre ens va facilitar. Jo sí que penso que és important que per poder treure aquesta por de quan estiguem a casa no treballarem, tenir eines per poder medir la feina que està sortint i que tenir els KPIs ben muntats, tenir una sèrie d'indicadors que ens permetin això, no? I veig també en els vincles que estan posats, veig també que parleu d'escriptori remot, no? Per com a eina, per fer servir la cara. Sí, moltes vegades va molt bé, no sé, volem treballar amb un Word, amb un Excel conjuntament, 2 o 3 persones, no? Llavors, aquí tant l'Anydesk com el TeamViewer ens permeten fer això. Jo em fico en el teu ordenador, i ara estàs escrivint tu, i ara t'agafo jo el mouse i el teclat, que vol dir que des del meu ordenador escric jo, i tu veus, i d'aquesta manera treballem conjuntament estant remotament, no? Com si jo m'assentés a l'oficina, ens assentéssim de costat i ens anéssim robant el mouse i el teclat, no? Cosa que a vegades potser havíem fet, no? Jo crec que això lliga amb el que és l'intercanvi generacional, que a vegades més que edat és un que sap d'una cosa i l'altre que no sap de l'altra. L'Anydesk és una eina estupenda per fer assistència tècnica i ensenyar-te com es fa una cosa. Com que tu comparteixes la mateixa pantalla, mira, jo clico aquí, faig això, o simplement si tinc un problema informàtic, doncs mira, espera't, ara t'entro i et reviso perquè la memòria no et va i no sé què, no sé quantos, i t'ho he arreglat. Cadascú des de casa seva, però l'altre fent el mouse i posant en marxa els mitjans tècnics que estiguin fent servir. Molt bé, és a dir, heu parlat de moltes eines, no? Eines de gestió, eines d'escriptori, eines físiques, no? Com el micro, la webcam, les taules, les cadires dels empleats, no? Molt bé, i tot això, una empresa que ho vulgui portar endavant, com s'organitza? Com us heu organitzat en el dia a dia? Judit, per exemple. Creient que ho podíem fer, amb determinació, prova i error, i anant mica en mica. És a dir, a mesura que ens hem anat trobant dificultats, doncs hem anat trobant solucions. I després, clar, a veure, jo puc dir, hi ha l'avantatge que som una empresa d'informàtica i hi ha uns quants friquis, amb tots els respectes, que qualsevol eina la busquen, la troben, però realment qualsevol empresa, si ella... jo l'animaria a provar-ho. I llavors, si tu no pots amb alguna cosa, demana ajuda. Demana ajuda, demana consell a amics, a coneguts, a altres empreses, a professionals, i t'ho resoldran. No? Però bàsicament estem organitzats exactament igual que quan estàvem a l'oficina. O sigui, no hem canviat la nostra manera de treballar. O sigui, la gràcia és aquesta, és que la nostra organització és la mateixa. L'organigrama és el mateix, és tot exactament igual, tot funciona exactament igual. Els clients ens truquen, els responem al telèfon, passem a les trucades a l'extensió que toqui. O sigui, funcionem exactament igual que quan teníem oficina. Vull dir que, en el fons, no canvia res. La gràcia és aquesta, és que no canvia res. L'únic que canvia és que al dematí et pots aixecar mitja hora més tard o una hora més tard, depenent d'on te visquis, no? I arribes una hora abans de casa. I llavors, com que no has sortit de casa tot el dia, doncs sí, estàs obligat a anar-te'n al gimnàs o a sortir a passeig o agafar la bici o fer alguna altra activitat perquè no has sortit de casa tot el dia i necessites sortir de casa, no? Però l'organització empresarial com en si no hem canviat una coma dels nostres procediments de treball, no hem canviat una coma. Hi ha una cosa que preocupa molt a molta gent de cara al teletreball i del lideratge, no? Que és el com liderar un equip que està teletreballant al 100%. És a dir, perquè en el dia a dia, dius, no hem canviat res, però en el dia, clar, els empleats anaven a l'oficina i hi havia una part
de visualització del llenguatge no verbal, que tu pots intuir si una persona com està emocionalment, llavors pots acompanyar-lo millor. Com es fa això ara? Jo penso que una webcam, un micro, amb gent que coneixes, que de seguida saps com estan emocionalment. No et cal veure... O sigui, jo amb la majoria dels meus treballadors, amb la majoria de l'equip, segons el to del bon dia ja saps com estan. O sigui, avui l'Albert s'ha aixecat, o el Pol s'ha aixecat amb el peu esquerre, per dir alguna cosa, no? O avui l'Aina, no sé. Val? I és aquesta proximitat, i a vegades el fet aquest també probablement acabem sent més regulars en fer reunions de seguiment i coses que pensaves que potser no calien tant perquè total ens veiem tot el dia a l'oficina, val? I que són importants fer-les, ja eren importants quan estàvem a l'oficina i probablement ara el que sí que aconseguirem és que tota aquesta nova situació siguin molt més sistemàtiques i molt més regulars, no? Val? Però jo penso que li donem molta més importància, o sigui, que de fet les barreres aquestes físiques són menys importants del que ens pensem que són. Vale? No sé, nosaltres ara hem començat a treballar amb persones que no ens hem vist mai físicament i jo penso que la diferència de relació, o sigui, que no hi ha una relació diferent amb els que en el que al seu dia ens havíem conegut personalment i ara només ens estem veient a través de la càmera. Jo penso que amb una persona que encara que només la vegis a través de la càmera i d'això, acabes construint una relació exactament igual que feies abans. I tu, Judit, em podries indicar alguns aspectes de com detectes el lideratge aquest més emocional amb la gent? Com detectes com estan les persones? Com els pots acompanyar? Dóna'm idees. Potser em repeteixo una mica, però jo crec que és obligatori, pràcticament, obrir la càmera. Perquè el llenguatge no verbal, doncs l'única manera que tenim de percebre'l és amb la webcam. El to de veu també, evidentment, però crec que també és una mica l'estil de lideratge conservar-lo. És a dir, si tu delegues la responsabilitat de les persones i ara cada vegada hi ha més empreses que funcionen d'aquesta manera i tu conserves la confiança en les persones que són responsables d'assolir uns objectius. Després, has d'atendre'ls. El bon líder, ho diu tothom, està per servir, no per imposar, no? Doncs si tu obres la porta i deixes molt clar que quan et necessitin doncs poden acudir a tu, és quan les coses es tiren endavant. I sempre hi haurà els mateixos problemes de lideratge que hi havia abans, no? Jo recordo fa un temps que el Miquel va proposar una tasca i se li van quadrar, no? Doncs és que això no, perquè no ho podrem fer, perquè no sé què, perquè no sé quantos. I aleshores doncs ell els va escoltar i va escoltar les seves reticències i va dir, bueno, doncs això ho podem tirar endavant d'aquesta manera, d'aquesta altra. Si la porta està oberta, per què no ho ha d'estar amb una reunió a distància? Crec que és molt important, és curiós, però eines com aquesta del Discord, el Nubi, no? Que us permet tenir aquesta oficina virtual que tu deies, Miquel, doncs ja només com diu bon dia ja saps com està, no? Clar, perquè en realitat aquesta eina el que us permet és estar presents, no? I també i per la veu entenc que també podeu detectar tots aquests símptomes, no? Per poder acompanyar millor els vostres empleats, no? I us pregunto també al respecte de tot això que esteu fent, no? Del teletreball 100%, creieu que és important, primer de tot, fer una feina prèvia d'una alineació de l'equip, de cap a on va l'empresa, és a dir, perquè jo sé, he anat a la vostra pàgina web, no? Que teniu, esteu en construcció de tota la part de la missió, visió, valors, del propòsit de l'empresa, no? Això creieu que és important? Aconselleu a les empreses fer això prèviament a fer aquesta transformació? És a dir, tenir aquesta alineació de cara a estar teletreballant, però sabent cap a on aneu tots? Jo no ho aconsellaria. Jo crec que no pots... Ara serà quan divergim, és molt divertit. És a dir, no vagis procrastinant, és a dir, potser el fer el pas remot és quan te n'adones que et falta això, doncs llavors fes-ho.
Tot és important i l'important és continuar endavant. I aleshores, si la manera de poder continuar atenent les demandes dels teus clients és primer teletreballa. I després te n'adones que no esteu alineats. Vale, doncs escolta, un moment, senyors, hem de fer una reunió, que tots ens posem d'acord i que estiguem d'acord quina és la línia, la missió, els valors, els objectius, el propòsit, etc. Sí. Bueno, jo penso que això, estar tots alineats és molt important, perquè si no, un tira cap a un costat i l'altre tira cap a l'altre, i per tant és important que tothom sàpiga cap on anem i on volem anar i on volem estar d'aquí un any, no? Llavors, això és bàsic. Però això és per qualsevol empresa, no per una empresa que estigui teletreballant. Òbviament, potser si estàs teletreballant, si dius, potser hi ha una mica menys de contacte i per tant la gent serà més independent i per tant necessitaràs una mica més d'aquesta alineació i per tant això fa que sigui més important. Val? Però sempre ha sigut absolutament important. Això no és una cosa que hagi nascut del fet del teletreball, sinó que són eines que són molt importants, que estan allà, que és important que totes les empreses treballin, perquè sí que és veritat que moltes empreses el que fan és gastar energia amb lluites entre departaments, per dir alguna cosa, no? I cadascú tiba el seu carro en vez de tibar el carro conjunt, i per tant sí que és important. Si ho tens fet en el teletreball, si ho tens fet, doncs quan vagis a parar el teletreball tindràs feina feta, i si no ho tens fet, doncs no ho tens fet. Vull dir, però igualment... A veure, que aixequin el dit, ara no farem l'enquesta, Quantes empreses han la seva missió i quantes empreses pensen que el 100% dels empleats estan super d'acord amb la missió? És a dir, aquí sempre hi ha un nivell de flexibilitat. Nosaltres ens pensem que tothom està alineat, però potser hi ha algú que encara no ens ha pogut explicar que ell aquesta visió no l'acaba de compartir. Com la vida mateixa. Vale. No canvia. És a dir, que no depèn d'això del teletreball, és a dir, que si s'ha de fer el pas al teletreball, aconsellaríeu tirar endavant, no? I això és una part més de lo que és la gestió de l'empresa, no? Que no... Molt bé. I heu parlat, Miquel, has dit que a vegades que sí que és veritat que potser esteu menys connectats, no? Parleu-nos d'aquestes habilitats del teletreball 100%. I de quins creieu que són per vosaltres els vostres reptes? Per mi el repte és veure, comprovar que quan integrem una nova persona a l'equip, perquè d'aquí poc n'incorporarem una, que es podrà incorporar perfectament. Val? Perquè, bueno, així com jo tinc el sentiment que amb els meus clients mantinc el mateix nivell de confiança, quan una persona s'incorpora a una empresa és des del punt de vista de la persona de, ostres, m'estic ficant en un lloc que no entro a una oficina. Tinc l'esperança que sí, que això no comportarà cap problema, fins i tot ho hem parlat amb la gent, de dir, esperem que els hi tingueu el mateix bon rotllo que esteu tenint entre vosaltres, però és la incertesa que tinc. Vale. I tu, Miquel, quina diries que és el teu repte principal? Jo sobretot penso que és un tema més personal de cadascú. O sigui, és un canvi de vida molt important, de passar d'anar cada dia a la feina a posar-se a treballar cada dia des de casa. Val? Llavors, com a mig termini la gent acabarà adaptant-se a això, i sobretot després de la pandèmia, etc. Jo penso que és possible, jo m'imagino un món després on hi hagi gent que digui ui, jo ja no torno a treballar en una oficina presencial en la vida i si m'ofereixen una feina de treballar en una oficina no l'agafaré, i que hi hagi gent al revés que digui jo això del teletreball no està fet per mi, jo buscaré feines que siguin en una oficina i que siguin presencials, etc. No? Llavors, des d'aquest punt de vista, doncs, probablement a dintre del meu equip hi haurà persones d'unes i persones de les altres. No? I, òbviament, les persones que vulguin tornar a treballar en una oficina probablement doncs, hauran de buscar feina en un altre lloc, a no ser que nosaltres potser un dia tornem a tenir una oficina, no en tinc ni idea. No? De moment el que tenim clar és que com a mínim fins a l'octubre seguirem aquí molt, molt confinats, perquè això de treballar amb la mascareta sí que no ens agrada. Vale? I per tant tenim molt temps per pensar si verdaderament té sentit tornar a tenir oficina o no, o tenir una microoficina o llogar espais per si algun dia necessitem fer coses presencials o aquest tipus de coses.
Ui, Elsa, t'hem deixat de sentir. Hola? Curiós, no? En el, Per exemple, sí. Aquí en el xat hi havia diverses preguntes. Sí, potser Sí, és jo, si la... permeteu, És la... Miquel, si em permeteu, us passaré ara algunes preguntes i les anem resolent mentre l'Elsa doncs, també es va connectant. A veure, hi ha algunes preguntes molt interessants. Per exemple, l'Albert Campí pregunta com veieu el control precís de les tasques de cadascú amb un criteri d'aprenentatge i d'aconseguir els objectius col·lectius en lloc de que ho vegin com una eina fiscalitzadora i penalitzadora. I penalitzadora. Aquesta la contesto jo perquè estic molt acostumada a contestar-la. És a dir, quan jo vaig a vendre el nostre producte, és una de les pors que apareixen, ¿vale? I llavors jo ho explico de la següent manera. Quan tu reparteixes una tasca és perquè tu estàs fent la previsió de lo que és el projecte, aleshores la persona intentarà complir aquella tasca en el temps que se li assigna i amb les hores que se li pressuposen. Però el fet de tenir un control sobre això et permetrà reaprendre per poder ajustar-se a el que realment les persones poden fer. És a dir, no t'ho prenguis com una eina fiscalitzadora, sinó com una feina perquè nosaltres aprenguem com ets capaç de treballar i d'aquesta manera poder després ajustar la següent oferta a la realitat de la vida. I això, sobretot és tasca de les empreses, que és aconseguir explicar-ho, compartir-ho d'aquesta manera. No sé si he respost del tot la pregunta de l'Albert Campi, que era molt densa. Control precís, sí, amb un criteri d'aprenentatge. És que sí, jo penso que jo afegiria aquí el fet de... cada persona necessita saber què ha de fer i com ho ha de fer. Llavors, un sistema que permeti crear tasques i que aquestes tasques portin molt de contingut li permetran a la persona saber això, què s'espera d'ell i com s'espera que faci la seva feina. No? Llavors, a partir d'aquí, la part fiscalitzadora ja quedaria més en un segon terme. No? I per tant, aquesta és una mica la manera. No? Amb ell li serveix, al treballador li serveix per saber què ha de fer i com ho ha de fer. Val? A la direcció li podria arribar a servir per fiscalitzar, val? Però llavors és molt important el fet aquest de com actua, quin és el feedback que després dona la direcció. No? I les tasques són bidireccionals, és a dir, el Miquel em posa una tasca a mi i si jo no l'entenc, poso allà, escolta, la informació que m'estàs donant no és clara. Aquí està també l'aprenentatge. Potser ell està aprenent que ha de delegar les tasques d'una manera més clara o que ha oblidat un document o el que sigui. Què més? Que si no tindrem temps perquè se'ns tira al damunt. Si voleu, passem a una segona pregunta. Franz Eisel, no sé si ho he pronunciat bé, pregunta: Buenos días, Miguel. Nos gustaría saber a qué se dedica su empresa. Muchas gracias. Bueno, pues ahora sí voy a poner, posaré una mica de parèntesis publicitari. Nosaltres des de l'any 2002 som una empresa que fem software, fem una plataforma de gestió per a empreses que treballen per projectes, que inclou des de CRM, RP, facturació, comptabilitat, gestió de projectes, etc. I nosaltres el que fem és desenvolupem l'eina i la posem en marxa en els nostres clients. I donem suport als nostres clients, etc. Aquesta és la feina que fa Coneix. L'Albert Campí comentava que és un canvi cultural que no estan acostumades les empreses mediterrànies, com a comentari, això en té molta raó. La Lluïsa Espín preguntava: heu pensat en quan estigui permès fer trobades presencials per mantenir l'equip vinculat entre si i també als clients per no perdre el contacte físic? Què teniu pensat? Jo sí, jo penso que després de la pandèmia i quan sigui segur, a mi m'agradaria personalment un espai per atxutxar-nos. És a dir, a mi m'agrada el contacte físic, soc Meli Mató i per tant, doncs, m'agrada. La idea, diu la Clara Sunyol també, no? La idea de llogar espais. Doncs hi havíem pensat diverses opcions, dintre del nostre humil pressupost. Però això també dependrà molt
de la voluntat de tothom. És a dir, no tothom és tan natxutxona ni tan meli-mató. Hi ha gent que està estupendament a casa seva. No sé què opines tu. Sí, jo també penso que si un dia resulta que 3 dels nostres treballadors estan repartits pel món, doncs llavors ja el fet de l'espai físic implicarà pagar vols transoceànics, no? I per tant segur que no serà setmanal i potser tampoc mensual, no? Val? Llavors, jo també penso que hi ha un canvi important, i això ara potser a les empreses això no els agrada, no? Però hi ha la típica aquesta dicotomia de treballem per viure o vivim per treballar, no? Llavors el fet de quan estem i ens passem 9 hores a l'oficina o 10 hores amb els companys, dinem, esmorzem, no sé què, no sé quantos, que estàs més a l'oficina, són més la teva família a l'oficina que a casa teva, no? I això seria més, doncs això, no? Vivim per treballar, no? La meva vida és treballar, no? I el canvi aquest ens porta més a treballar per viure. Resulta que jo estic visquent, no sé, a mi em deien l'altre dia que a Salardú aquest any hi havia 16, a l'escola de Salardú, allà a la Vall d'Aran, s'havien apuntat 16 nens nous a l'escola de cop. Això vol dir, no sé, 8 famílies o 10 famílies que han decidit anar-se'n a viure a Salardú. Perquè segur que probablement li deien, ostres, el dia que em jubili on verdaderament vull viure és a Salardú. I ara han vist que gràcies a això ja no han d'esperar a jubilar-se per anar-se'n a viure a Salardú. Se n'hi poden anar aquest any mateix amb les criatures, no? I sí, han de dedicar 8 hores a la feina, no? I jo penso que aquest és un canvi com molt brutal, no? I una de les coses que espero és que aquesta, probablement l'única cosa bona que ens ha portat la pandèmia, que no la perdem després, quan desapareixi la pandèmia, que es pugui mantenir això, no? Perquè verdaderament pot millorar la qualitat de vida de moltes persones, etc. Segur que hi haurà gent que seguirà vivint al rovell de l'ou, al mig de Barcelona, agafant el metro i gastant-se molts diners per un pis molt petit, per poder treballar en un lloc físic i atxutxar-se, que deia la Judit abans, però jo penso que n'hi ha molts que podem veure que podem millorar molt la qualitat de vida de tothom, no? Sí, aquí també tenim alguns comentaris. La Clara Sunyol, que diu que la idea de llogar espais puntualment trobo que és molt bona opció. Nosaltres, personalment, des de la cambra, ens hem trobat que cada cop més hi ha més empreses que estan teletreballant i que ens lloguen espais per moments crítics que necessiten reunir l'equip, no? Sí que estem notant un increment important en aquest tipus de dinàmiques. Comentava el tema de la Lluïsa Espín, esdeveniments híbrids, que aquesta és la solució. També és un fenomen que està passant molt, no? No sé si vosaltres, Miquel, podeu... Sí, de fet, nosaltres vam tenir aquest Nadal un esdeveniment híbrid, que va ser, de fet ja és el segon Nadal que ho fem, que va ser cagar el tió una part física i una part per videoconferència, perquè tenim un fill que està a França, havíem tingut un fill que estava als Estats Units i seria el típic exemple d'esdeveniment híbrid, no? Vull dir que tens la meitat de la gent a darrere d'una webcam i l'altra meitat estem físics i en el mateix lloc, no? Jo espero que això també sigui una mica la sortida dels hotels que en aquest moment estan passant un moment molt dolent, que la gent els pugui llogar espais puntuals per poder fer activitats que potser necessita la gent abstreure's i ser més creatius i a vegades retirar-te de davant de l'ordinador és una bona opció. Però això ja es veurà quan serà segur i amb les mesures que es pugui fer. Molt bé. Tenim aquí una altra pregunta de l'Amadeu Mestre. Heu comentat les fortaleses però no les debilitats del teletreball. N'hi ha debilitats? Quines són? Quines debilitats són? Una és aquesta que diu la Judit, del no poder-se atxutxar. Altres diuen, no, que bé, ara no ens podem atxutxar. Val? Home, hi ha alguna debilitat, per exemple, que potser encara no està estabilitzada la tecnologia i a vegades tenim problemes de comunicació, com per exemple ara ens hem quedat sense la veu de la Elsa, que m'encantaria que fes preguntes. No sé si em m'escolta ara. Hombre, la Elsa ja parla.
Doncs, bueno, t'has de preparar més, no?, perquè aquestes coses no passin. Quan vas a un lloc també pots tenir una debilitat perquè et pots perdre, pots tenir un accident, però una debilitat és que depens de que la xarxa sigui estable. Sí. I això, saps? Però per sort el món cada vegada va a que la xarxa, les dades arribin cada cop a més llocs i a un preu més econòmic. Sí, després jo penso que... Ai, ara volia dir alguna cosa, m'he quedat... Debilitats. Sí, a nivell de debilitats, amb el teletreball, penso que hi ha molta gent que a casa no té un espai apropiat. Val? Perquè vivim en pisos molt petits, etc, perquè, bueno, si hem d'estar al mig de Barcelona, doncs tenim l'espai que tenim, i llavors, vulguis que no, si no tens un espai apropiat a casa, doncs llavors és un problema. I és un problema que cal resoldre. Val? Llavors, aquest seria un problema que poden tenir algunes persones. L'altre dia, doncs, no sé, parlava amb la gerent d'una empresa i deia, clar, és que jo ara estic molt bé treballant a casa, però és que m'he muntat la taula del despatx a l'habitació, no? Llavors em fico al llit i segueixo veient la taula del despatx aquí, i així no hi ha qui desconnecti, no? Val? Llavors, clar, això vulguis que no és un problema. Sí, també pot haver un problema d'intimitat, no? Hi ha alguna persona que doncs, no té per què ensenyar on viu, no? Nosaltres, en general, hem vist algunes actituds, ai, perdona, que tinc el criu aquí, o que passa una persona per darrere, i sempre hem dit, escolta, no et preocupis, naturalitat, som persones, ens hem de concentrar en la cara i en el que estem parlant. Però això pot ser una barrera, també. I, bueno, per això mateix nosaltres hem agafat un pal d'escombra, ens hem penjat tal, i ens hem fet un croma, que avui s'ha convertit en un fondo gris perquè no hi havia possibilitat de fer el fondo virtual. Molt bé, tenim més preguntes. Tenim una pregunta en Ramon Talamàs. Pregunta, ahir es va publicar una notícia sobre un possible tancament de la delegació física de la seu a Sant Cugat de la Cambra. Al marge que no és un tema decidit i en el marc de potenciar la cambra digital, com ho valoraríeu? Sí, coneixem bé, perquè nosaltres estem també coneix estar també a la cambra. Vale. Home, jo aquí el que diria al Ramon és que com qualsevol empresa depèn, tu pots ser virtual o presencial depenent de qui doni servei. Val? Si el teu client et necessita o et vol presencial, doncs has de ser presencial. No? Llavors, jo penso que una part molt important de les empreses en les quals la cambra dona servei són, no sé, botiguers, petites empreses que encara poden estar molt lluny del món digital i que, per tant, el fet de deixar de tenir una oficina propera pugui significar una barrera molt important per contactar o per donar servei, per exemple, donar serveis de digitalització, encara que sembli com contraproduent, no? Perquè t'ajudi, per poder ajudar-te a ficar-te en el món digital, doncs primer ens hem de veure presencialment, perquè tu estàs molt lluny del món digital, per dir alguna cosa, no? I per poder fer això, doncs jo penso que és important que la cambra tingui aquesta seu física de Sant Cugat. Que si en vez de la cambra ser com és, fos un hub d'empreses digitals, d'empreses de software, et diria, no, què fas amb una oficina física, no? Però com que encara no és el cas, penso que probablement sigui important tenir una seu física a Sant Cugat. No sé, és que si no, la cambra per què té seu a Terrassa, no? Aquesta seria l'altra, no? Potser es pot tancar la seu de Terrassa. Potser es pot llogar, no? Bueno, és igual. Sí, a veure, comentar que informar que... Ramon comenta que, gràcies, Miquel, informar-te que ara l'oficina només es tramiten certificats d'origen. Nosaltres, la seu central de la Cambra de Terrassa, tenim un edifici molt gran, on tenim sales de reunions, on lloguem espais permanents per a empreses que tenen la seu física allà, lloguem espais temporals i tenim atenció al públic, és un edifici públic, però sí que actualment a l'oficina de Sant Cugat només es tramiten certificats d'origen, no?
això és un tema important, no? Que ara mateix l'activitat de la delegació de Sant Cugat no dona tots els serveis que donen el seu central Molt bé. a Terrassa. Bueno, qualsevol que vulgui opinar al respecte, doncs tenim el xat obert, tenim totes les opcions perquè pugueu opinar al respecte del possible tancament de la seu física de Sant Cugat. Alguna pregunta més? El temps se'ns està acabant ja. No sé, Elsa, si tenies pensat alguna cosa abans de tancar. Elsa, deies alguna cosa. Clara, que estava enfocada a la vostra eina. No sé si potser, deia que a més de gestió de projectes també deu permetre fer seguiment d'aquests pel que fa al temps de dedicació. Absolutament, sí. Exacte. Sí, això és clau per poder medir el cost d'un projecte amb tot el que nosaltres diem que són les fàbriques d'hores, que són aquestes empreses que bàsicament el que acaben venent són hores en els seus clients, no? Des de, no sé, un despatx d'advocats, un despatx d'arquitectura, una enginyeria, etc, que acaben venent hores. Una empresa de comunicació. Tu vens per 100 i si dediques 10 hores, doncs mira, és 10 per 10. Si dediques 100 hores, només has guanyat un per cada hora. Llavors, és una manera molt clàssica de mesurar. Sí, l'Amadeu aquí veig que també ens pregunta com veieu les relacions laborals de forma telemàtica, contractació, negociació, acomiadament. De fet, jo penso que aquesta és la part legal de tot plegat, és una barrera important perquè mires la llei aquesta de teletreball i fa plantejaments que poden estar molt que poden dificultar el teletreball fins i tot, no? Llavors, a nivell de relacions laborals, nosaltres, en certa manera, de fet, jo penso que quasi tots estem acostumats a tenir proveïdors amb els quals teletreballem i hem teletreballat sempre i moltes vegades, i de fet, i acabem negociant, contractant, acomiadant o substituint per uns altres proveïdors, i això ja totes les empreses fa temps que ho fan de manera molt normal, no? O sigui, dius, ostres, teletreballar, això, la separació, no sé, quines barreres, ens fa molta por. Sí, però moltes empreses d'aquí, de la cambra, doncs en el seu dia van agafar la fàbrica i se la van emportar a la Xina. I ara els hi fa por que la gent treballi des de casa? Saps? És com... Jo intentaria ser més concreta amb el desconeixement del que són els papers en si. Tenim una persona encarregada d'això i tenim una gestoria que també ens assessora amb això. Hi ha els mateixos documents que s'han de signar. Cada vegada vindrà més la signatura electrònica. Ja hi ha aplicacions també per signatura electrònica, encara que no tinguis el certificat a dintre d'això. Aleshores, haurà d'anar negociant amb les administracions de quin és el paper que és vàlid. I si no, haurem de tornar al correu postal. És el plantejament que faig així pensant en veu alta. Però sí, hi ha uns papers que s'han de signar i les coses es poden comunicar igual. És a dir, si una persona l'has d'acomiadar, el que l'has de fer és tractar amb molt de carinyo, fer-li una entrevista només a ell, explicar-li quina ha estat la situació, per què ha arribat a aquesta situació, per què et veus obligat a prendre aquesta decisió i doncs els procediments que faltaran i que et pugui preguntar totes les coses que calgui, i això ja s'està fent ara. Tenim dos comentaris, un de la Clara Sunyol que diu que hauríem de superar el mail que té bastants inconvenients i un altre del Ramon Talamàs que diu que aquesta comparació amb la deslocalització... Gràcies. És el nostre president, Jo us volia fer una pregunta. Què tal us ajusta bé la llei del teletreball a la vostra dinàmica actual? Us sentiu còmodes? No, gens. De fet, per un costat fa obligatori signar un acord amb el treballador, que això òbviament no hi ha hagut cap problema perquè en aquell moment tots els treballadors han volgut signar-lo i estan encantats teletreballant, però si no recordo malament, una de les coses que diu és que el treballador pot dir no, és que jo vull tornar a treballar presencialment. I en aquest cas això no és possible. Si vols et llogaré un espai de teletreball al costat de casa teva. Però si no tens oficina, llavors, saps? Això és, o sigui, la llei parteix de que les empreses totes seguiran tinguent oficina.
encara, i veu el teletreball com una cosa que es faci parcialment, saps? És queda't a casa 2 dies a teletreballar. Amb la qual cosa, clar, això logísticament és molt complicat, perquè has de tenir 2 ordenadors o un portàtil molt potent de portar amunt i avall, no sé, és molt més lío a vegades el fet d'estar 2 dies teletreballant i 3 dies presencial, saps? És com dir, no, seguint l'exemple aquest que dèiem abans, és fabricarem 2 dies a casa i fabricarem 3 dies a la feina. No, fabriques a casa o fabriques a la feina, però no té sentit que tinguis 2 centres de producció, no? O és complicar les coses. Jo penso que en el món laboral en aquest país estem molt endarrerits i ja no et dic quan resulti que el pròxim treballador que jo contracti sigui, doncs, no sé, un informàtic català que estigui treballant a l'Argentina. Que llavors laboralment haurà de ser una relació com un proveïdor més, perquè no li podré fer un contracte a l'Argentina, per dir alguna cosa, no? Amb la qual cosa, o acabi dient, bueno, llavors la meva empresa perquè ha d'estar fiscalment a Espanya, si de fet, és una empresa que només està al núvol. No sé, són moltes coses que afegeixen variabilitat i que no encaixen bé amb una legislació que parteix del punt en què una empresa està físicament en un lloc físic, no? I llavors, et trobes això, no? Molts dels, no sé, Google... Confiem que les lleis vagin adaptant-se a la realitat, com sempre s'han fet. I només un detall molt petit. L'any passat teníem 2 persones en pràctiques d'una escola professional i ens van dir que no podien continuar les pràctiques telemàticament. I dius, a veure, una empresa d'informàtica, m'estàs dient que no poden anar com tota la resta de treballadors a casa seva a continuar? Aquest any ja ho han permès. Però de manera temporal, potser d'aquí l'any que ve no es permeten les pràctiques en teletreball. Es van adaptant. I jo també entenc que no totes les pràctiques de totes les professions es poden fer teletreballant, perquè n'hi ha algunes que necessiten unes eines, però potser una part sí que es pot fer teletreballant i és important poder aprofitar les tecnologies pel bé de les persones. Tenim el comentari de l'Amadeu Mestre que diu que creieu que l'administració és un fre pel desenvolupament del teletreball, incloent patronal, sindicats, etc. Ho dic pel nyap de la llei del teletreball. Jo penso que, per desgràcia, en aquest país, l'administració és un fre per les empreses. Així en general. O sigui, tenim una administració que posa més pals a les rodes que pas... Sobretot per la petita i mitjana empresa, en general l'administració no ens ajuda gens i això s'ha vist ara amb la pandèmia i tots els sectors superafectats, que els ajuts que han rebut són menys que res i això és a nivell global. No? La majoria dels ajuts han anat i ara, no sé, ens estem posant en política i potser no caldria, però... Jo a vegades, com que soc molt defensora de la política, a vegades m'ho he preguntat i hi ha la majoria, és a dir, els diputats que han passat per una empresa mitjana, petita o que són emprenedors són una minoria, molt minoria. I aleshores a vegades costa, i precisament la cambra amb això, intentar establir ponts perquè uns es posin a la pell dels altres. Perquè criticar és molt fàcil, però jo penso que hi ha com un desconeixement. Sí, jo us volia comentar al respecte, que és una queixa comuna en totes les empreses. L'administració evoluciona molt lentament i no s'adapta a les necessitats de les empreses, aquesta és una realitat. Comentar-vos que la iniciativa Digital Impulse Hub que liderem des de la cambra, tenim ajuntaments, tenim administració, per precisament intentar agilitzar aquesta administració i poder digitalitzar-la i que també les pimes es puguin digitalitzar, però sobretot l'administració també, que es pugui adaptar als nous temps, no? I estem fent activitats per tal d'ajudar a l'acceleració d'aquesta... És que la pandèmia ens ha deixat una mica al descobert, És a dir, de tota la vida, moltes empreses estaven fent milions de tràmits digitalment, això amb signatura electrònica, no sé quantos, i després l'administració s'ha vist que portava una inèrcia i que estava tot tancat. Jo mateix en un moment no em podia renovar la signatura, el certificat digital, perquè si no hi havia manera humana de contactar amb ells. Aleshores, per sort soc enginyera i vaig poder anar al col·legi i telemàticament renovar la signatura. Però això realment no està ajudant, clarament.
I bueno, esperem que això també doncs, els il·lusioni fer un projecte per tirar endavant aquestes coses, perquè en definitiva no hi ha polític que no digui que estigui a favor de la prosperitat. Efectivament. Tenim alguns comentaris més. L'Amadeu Mestre diu totalment d'acord, l'administració legisla per les grans empreses i no per les pimes i micros. En Ramon Talamàs és una temàtica en la qual ens hem d'implicar, com diu la Judit. També molt encertada observació del Digital Impulse Hub és per impulsar i per canviar aquesta situació. La Lluïsa Espín diu que totalment d'acord amb el tema de l'administració, no hi ha consciència de la problemàtica real. Els autònoms, aquests són els últims. Si ens podem queixar les empreses petites, els autònoms ja... Els autònoms, burocràcia, feixuga i lenta, també necessiten eines tecnològiques per donar un millor servei. Intentarem des de la cambra, des del Digital Impulse Hub i des de totes les eines, i tenim el nostre president, en Ramon Talamàs, implicat al màxim per ajudar les empreses a que aquesta situació es vagi canviant. De fet, tenim un client que dona formació i ens va demanar formació híbrida, és a dir, uns cursos presencials i uns cursos telemàticament. S'ha escurat, no? Això ho saps tu millor que jo. Sí, no, actualment ja pràcticament tota la formació que fan serà només telemàtica. Els propers calculen que aquest any ja no en fan de presencial, han eliminat completament la presencial, i de cares a l'any següent s'estan plantejant de mantenir-la també com a no presencial. I la cambra fa molts serveis de formació, jo crec que és de les coses que jo he viscut més positivament de la cambra i per tant estic segur que podreu continuar oferint aquest servei perquè les eines hi són, ja s'estan fent. Sí, a veure, efectivament estem fent moltíssima formació online, fem també molts webinars com aquest, més informatius, altres més formatius, amb diferents graus d'intensitat, i també continuem amb la formació presencial. Aquest concepte ja ho he vist, no? A l'enquesta les empreses prefereixen el blended learning, no? Combinar la presencialitat amb la virtualitat, no? O sigui que nosaltres ens apuntem a aquesta tendència i ajudem a les empreses amb allò que necessitin, evidentment. Molt bé, escolta. Molt bé, tenim un altre comentari. Moltes gràcies de la Clara Sunyol, de l'Albert Campí, gràcies, molt interessant, moltes gràcies. Podria ser ja aquest al final del webinar, oi? Algun comentari al respecte i ja donaríem per acabat el webinar. Perfecte. Moltíssimes gràcies a tots els que heu... Gràcies a la cambra per permetre'ns exposar aquesta experiència i gràcies a tots els que heu participat, tant la Elsa com els que heu estat de públic, perquè la nostra intenció era que això pogués ser útil. Vosaltres? Jo crec que... Moltes gràcies, Elsa, Miquel, Judit. Ha estat superinteressant veure una experiència sobre el terreny, una experiència real, amb una empresa real que de veritat ho està vivint cada dia. Això és el que de veritat ens interessa, no els temes reals. Agrair a vosaltres la vostra contribució, a tots els que heu participat, la vostra participació activament amb el xat. Comentar-vos que la presentació que hem fet de l'enquesta de Cibernet està penjada aquí mateix aplicatiu, però si algú tingués algun problema, que ens contacti a la Cambra de Terrassa, que entri a la web, a qualsevol dels apartats o especialment al Digital Impulse Hub, que ens contacti i nosaltres li enviarem aquesta informació. Agrair-vos a tots la vostra presència i ja està. Aquest webinar el finalitzem i fins al proper. Moltes gràcies, Anna, moltes gràcies. Vinga, vagi bé. Gràcies, bon dia a tothom. Adéu. Gràcies, adéu. Ja està, ens n'hem sortit.